Bé, em sembla que cal destacar dues coses positives del Pla de Joventut. Per una banda, un element continuista de seguir amb totes les mesures que s'han anat duent al llarg d'aquest temps. I jo crec que això és positiu perquè d'alguna manera consolida algunes de les propostes que havien quedat pendents, no? I per altra banda jo crec que és un pla molt auster, molt realista i que per tant no proposa grans propostes estrella, grans macroprojectes, sinó que és molt realista. I jo crec que al final això també és positiu, que a vegades la política s'emociona presentant determinades propostes molt estel·lars, molt ambicioses, i jo crec que en aquest cas són realistes però que també d'alguna manera intenten cobrir les necessitats que té la joventut de la ciutat. I en aquest sentit jo crec que hem de fer una valoració positiva del pla. El tema de la reacció dels assistents jo no donaria més importància, ha estat espontània i és igual de lícit que es manifestin com que no ho haguessin fet. Respecte a la moció del Partit Popular, em sembla que l'únic que pretenia era crear problemes on no n'hi ha, i per tant fins que no hi hagi una proposta en ferm del Parlament o del Govern de la Generalitat tirant endavant la consulta, jo crec que no té cap mena de sentit que ens hi posicionem per una cosa que no està ni tan sols aprovada. Bé, home, jo crec que d'alguna manera s'havia de posar ordre a tota l'estructura i que econòmicament s'havien d'assumir certs ajustos, és el que tocava per les restriccions econòmiques. El que passa que arriba un moment que no podem seguir retallant i hem de dir prou. Jo crec que en aquest moment és en el que estem, en el que la Generalitat ja no ha de prendre més mesures de retallar i de reajustar, sinó de mantenir, i en la mesura que es pugui, per poquet que pugi l'economia i el pressupost de la Generalitat, seguir invertint en l'ensenyament. Al final és un dret fonamental que té tota la ciutadania.